Hola, bona tarda i benvinguts a la presentació de la nova temporada d'articles, assajos i de més del blog Hana Monogatari, anime, manga i cultura japonesa en català. Jo sóc l'Oriol, o Encidius, com a vegades surt el nom de les xarxes, i la meva intenció era fer un tràiler com Déu mana per aquesta nova temporada d'articles del blog, almenys fins a Nadal, que tinc bastantes coses totxes preparades. Volia fer un tràiler com Déu mana, però ahir el dilluns em va posar la segona dosi de la vacuna i ahir estava com un zombi sortit de la tomba, per tant, no estava en condicions de posar-me a editar moltes coses i la veritat és que avui tampoc tinc temps d'editar tot un tràiler com Déu mana, així que presentarem una mica en plan cutre quins seran els diferents articles o les diferents històries que farem fins al desembre. Aleshores, pot ser que hi hagi alguna cosa més que surti entremig, alguna col·laboració, alguna història, però de moment diguéssim que, a veure, per aquesta nova etapa del blog seguirem igual amb un article mensual. Pot ser que seguim fent alguna col·laboració més amb Aventura per Japó i amb el blog Japanium. Això encara no està concretat. Aleshores, coses que hi hauran. L'article d'aquest setembre serà de la ressaca dels Jocs Olímpics, ja que hem tingut Jocs Olímpics a Tòquio, doncs crec que és un bon tema per parlar i sobretot, a veure, en tots els Jocs Olímpics hi ha una gran transformació urbana a la ciutat on es desenvolupen, per tant parlarem una mica al setembre d'això, de les transformacions urbanes que ha portat a Tòquio, tant a curt plaç com a llarg termini, el que ha estat la celebració dels Jocs Olímpics. Per tant, parlarem això de totes les transformacions a nivell de sostenibilitat, a nivell de transport, a nivell també d'estadis i urbà de Tòquio, de la Vila Olímpica, tot això. Després, el que seran octubre, novembre i desembre, em centraré a parlar de sagues molt totxes de lo que és l'anime. I concretament, a l'octubre i novembre el dedicaré a parlar de lo que és la meva saga i la meva franquícia preferida de tot el món de l'anime, que és tot el món de Fate i l'univers Type Moon. Per tant, farem un article a l'octubre que serà bàsicament sobre tot el que és la grandesa de Fate i l'univers Type Moon, com funciona, com es mira i què és el que té de genial tot aquest univers, perquè funciona tan bé. I al novembre farem la contrapartida, que és la decadència de Fate i de l'univers Type Moon, i parlarem molt de Fate Grand Order i una mica la fàbrica de waifus amb la que s'ha convertit de la franquícia, per tant, parlarem una mica de la merda de Fate, per diguéssim que, vull parlar una mica d'això, de la franquícia i tant de la seva part més guai com de la seva part més fosca. I finalment parlarem al desembre parlarem d'una altra de les sagues més totxes de l'anime, que la l'he començat aquests dies, que s'estrenarà la seva sisena part al desembre, i suposo que si he dit això de la sisena part, molts ja sabeu saber que estic parlant, òbviament, de JoJo's Bizarre Adventure. Parlarem de JoJo's, parlarem de la seva vinculació amb la comunitat LGTB, parlarem de la seva estètica, de la seva narrativa, una mica de tot el que envolta JoJo's i tot el que representa, i intentaré que l'estrena de l'article de desembre coincideixi amb l'estrena de JoJo's la sisena part, que és Stone Ocean, que s'estrenarà, si no m'equivoco, a Netflix el 15 de desembre, crec recordar, o una cosa així. Aleshores, aquesta entrada és el planning. De cares a la primavera segurament hi haurà més coses noves. És possible que de cares a l'any que ve hi hagi alguna entrevista. Això encara no està ni molt menys parlat, però la meva intenció és ja començar a posar tema entrevistes al blog i pot ser que també parlem en algun moment d'arts marcials, perquè faig Kenjutsu i potser farem alguna cosa... Vull parlar de Kenjutsu en algun moment al blog, per tant, no sé. De moment això són especulacions, però d'entrada, diguéssim, el planning pels propers mesos és aquest. Així que, espero que us agradi el planning i també, doneu-me el vostre feedback en plan a veure què us sembla, si hi ha algun tema també del que volguéssiu que parli o si us mola el que estic fent últimament. No sé, una mica de feedback, a veure què us sembla.